Els volums que té Caixa Proinfància són molt importants. A tot Espanya estem parlant de 65.000 nens i nenes any rere any. A Catalunya, més de 20.500. I si diem que l'any 2007, quan comencem amb Caixa Proinfància, ja hi havia indicis, i que és el que ens va portar a apropar-nos a la realitat, que si mirem la dimensió que ja tenia la pobresa en aquell moment, hi haurà una dimensió molt alta. No és només una qüestió purament econòmica, sinó que és una qüestió que realment impacta la vida de tothom, i jo crec que això es veu clar que el problema de la pobresa infantil al nostre país és estructural, i és un programa pensat que tingui recurrència i pensant en el mig i llarg termini perquè tingui impacte amb aquests nens i nenes, no? I busca aquest trencament del cercle de la pobresa hereditària. Si mirem com s'arriba a aquestes situacions de pobresa i fem una aproximació, hi ha una primera, i que és de dimensió del tipus de llar, no? I veiem que les llars monoparentals són les que tenen més risc, i seguides de les llars on hi ha una parella amb més de 3 fills a càrrec, no? Però si mirem quins són els factors que porten addicionals a la composició familiar, tots són d'herència. 35% de les persones que van créixer en situació de pobresa són pobres adults, i això són 20 punts més que si no has crescut en aquesta situació de pobresa, no? O una altra, per agafar només algunes, el 60% dels nens que els seus avis ja van patir situacions de pobresa estan en situació de pobresa. Aquestes dades de que la pobresa s'hereda i que cada cop és més difícil sortir d'ella, jo crec que ens acompanyen i és una realitat del que tenim, no? Ens surten impactes en l'educació, 28% menys de probabilitats d'assolir un nivell d'estudi superior, amb l'ocupació, un 45% amb treballs poc qualificats, amb menors salaris i de salut. Però es calcula que l'esperança de vida disminueix entre 10 i 15 anys. I així també acabem amb els índexs, perquè també Espanya està amb el tercer nivell de desigualtat més alt d'Europa. Per tant, està clar que cal que treballem entre tots plegats per disminuir-la, perquè és la garantia de progrés futur que podem tenir. Jo crec que el Caixa Proinfància és un programa, però és un programa que el que desplega és una metodologia i una manera d'actuar. Veiem millora de rendiment escolar, un 76%, de l'adquisició de competències d'estudi, dels hàbits, de l'organització, i també 78% de famílies s'impliquen més en l'escola en general i en el progrés escolar dels fills, que també era una de les coses que perseguíem, i això provoca sobretot un reforç de les expectatives positives dels propis nens i nenes. Quan vam pensar en quin títol posàvem, vam parlar de sumar esforços, que no n'hi ha prou amb el que fem entre tots. I aquest no ve prou amb el que fem entre tots, jo crec que us dona un paper a totes les entitats, que això ha de crear com uns ecosistemes d'intervenció social que els hem d'anar ampliant i que han de tenir a tots els sectors presents. I finalment, que segurament allò que parlàvem fa anys que pensàvem l'estat del benestar, però que poder, en lloc d'estat del benestar, i agafant uns termes que el Jordi Riera, que com moltes de les coses que hem dit, ell manega, ell parla de la societat del benestar, que és aquesta, on poden cada un aporta allò que pot per millorar la societat a la que està, i que això dona aquesta esperança. Jo crec que totes les entitats que esteu en el territori, que esteu actuant en aquest àmbit, aporteu aquesta esperança.